Ses Majestats. Bon dia i benvinguts a la nostra escola. Aquest any pensàvem que no vindríeu i aquí us tenim. Moltes gràcies per haver vingut. Un fort aplaudiment pels patges. Ha estat tota una sorpresa quan han picat el timbre i hem obert i ens hem trobat els patges a la porta. Tota una sorpresa. Els he fet esperar una mica al pati verd per dir que els nens no estaven preparats, perquè no els estàvem esperant i per això els he anat a buscar fins al pati verd. Esteu contents que estiguin aquí? Molt bé, Ses Majestats. Els alumnes de sisè, com que potser hi havia la possibilitat de que vinguéssiu, us han escrit unes paraules. Les voleu escoltar, Sa Majestat? Molt bé, doncs ara us deixo amb els alumnes de sisè que us llegeixin el seu discurs de benvinguda. Benvinguts, Reis de l'Orient. Estem molt contents que, tot i la situació que estem vivint, aquest any hagi pogut tornar a visitar la nostra escola. És una gran alegria veure-us. I tot i que no ens veiem els somriures, esperem que els nostres ulls transmetin la il·lusió que tenim de veure'ls. Aquest any, més que mai, necessitem que repartim molta il·lusió, salut i algun que altre detall per les cases i la nostra escola. Educació infantil demana joguines de fusta per a cada classe. Cicle inicial demana joguines, materials per la classe i llibres. Cicle mitjà demana jocs matemàtics i jocs de taula. Cicle superior demana jocs de taula, decoració per l'aula i material per fer manualitats. I pels mestres demanem una barrera automàtica pel pàrquing i una sala de mestres. Hem passat uns mesos molt difícils amb tota la pandèmia. Trobem a faltar moltes coses. Sortir al pati tots junts, veure'ns la cara, compartir el nostre material, anar a jugar junts. Esperem que tota aquesta situació acabi molt aviat. I sobretot, esperem que els nostres desitjos es facin realitat. I no ens oblidem de demanar que tots els nens i les nenes estiguin feliços aquest Nadal. Que totes les famílies passin bons moments plegats. Que tothom dormi sota un sostre i tingui un plat a taula. Que la gent no es cregui superior als altres. Que tothom tingui un treball estable i que tots els nens i les nenes puguin estudiar. De part de tota l'escola Quatre Vents, us volem dir que gràcies per venir un any més i sobretot bon Nadal, bon viatge i mantingueu la distància.